Ei, hola! Jo em quedo a casa i des de casa expliquem aquest conte per a la canalla. Una granota, de Guido van Genechten. Veig, què veieu? Una granota. Una granota! La granota saltadora salta i salta a tota hora. On anirà? Voleu que la seguim? Sí. Doncs som-hi! Doing, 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 doing. Camina que caminaràs, la petita granota saltadora es va trobar... Mireu, a la tortuga Eva, que quan plou surt de casa seva. Hola, sóc la granota saltadora, que salto i salto a tota hora. El meu amic cocodril vaig a visitar perquè una festa d'aniversari li vull organitzar. Vens amb mi? Doncs sí, jo aniré amb tu i li portaré un pastís que el farà la mar de feliç. Som-hi! Clong, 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 doing, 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 doing. Que bé, ja som dos convidats a la festa. Camina que caminaràs, la granota saltadora i la tortuga Eva es van trobar al Cuc Poruc. Hola, som la tortuga Eva i la granota saltadora, que salto i salto a tota hora. El meu amic cocodril vaig a visitar perquè una festa d'aniversari li vull organitzar. Vens amb nosaltres? Doncs sí, jo aniré amb vosaltres i li portaré les espelmes per bufar. Així tothom li aplaudirà. Som-hi! Clong, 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 doing, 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 doing. Que bé, ja som 3 convidats a la festa. Camina que caminaràs, la granota saltadora, la tortuga Eva i el Cuc Poruc es van trobar... Qui es van trobar? A un dinosaure! Hola, som el Cuc Poruc, la tortuga Eva i la granota saltadora, que salto i salto a tota hora. El meu amic cocodril vaig a visitar perquè una festa d'aniversari li vull organitzar. Vens amb tots nosaltres? Doncs sí, jo aniré i li portaré aquesta flor per ensumar. Així segur que s'enamorarà. Som-hi! Drom, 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 clang, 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 doing, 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 doing. Que bé, ja són 4 convidats a la festa. Camina que caminaràs, la granota saltadora, la tortuga Eva, el Cuc Poruc i el dinosaure finalment es van trobar el seu amic cocodril. I li van dir, amic cocodril, avui és un dia molt especial, per això et volem felicitar. Moltes felicitats! I així tothom li va donar el seu regal. Al dinosaure una flor per ensumar. Al Cuc Poruc les espelmes per bufar. La tortuga Eva el pastís que el va fer la mar de feliç. I la granota saltadora li va fer el millor dels regals, que va ser aquesta festa tan genial. I conte contat, el conte de la granota saltadora ja s'ha acabat.